La realitat és que aquest és un debat o un tema molt polièdric. És a dir, és molt difícil per agafar-lo. Jo penso que no podem crear la imatge de que el conflicte de precarietat laboral, el conflicte del mercat laboral associat al món de la cultura és un conflicte que es pot agafar des de la perspectiva estricta del creador o des de la perspectiva de la temporalitat o de sistemes de càlcul o d'anàlisi del mercat laboral que podrien servir segurament per a altres mercats. Però difícilment per un, que té unes regles del joc que són una miqueta diferents. M'explico. El mercat de la cultura, o la realitat cultural, és una realitat en la que s'hi juguen figures laborals molt difícils de compatibilitzar. No és el mateix gestor cultural. És a dir, no és el mateix aquelles figures que poden fer una pauta de treball que és objectivable i que per tant forma part del que anomenaríem una certa cadena laboral i que per tant se'ls pot exigir, es poden preparar i es poden formar que configurin una part precisa i per tant avaluable d'una cadena de treball d'aquelles persones que aporten valor afegit i que per tant són subjectes sempre a una mirada subjectiva. És difícil parlar de temporalitat amb el camp dels artistes visuals, però és difícil parlar dels directors de cine, a no ser que estiguéssim preconitzant que podria ser i que és un model molt racional, en teoria almenys, una estructura de tipus comunista en la qual l'Estat assumeix la funció de creació com un bé públic i la finança i explota, si em permeteu l'expressió en termes no pejoratius, des del punt de vista de la relació amb el mercat. Però bé, sembla que aquesta figura, que insisteixo, no estic dient que no sigui racional en absolut, no és una figura sobre la qual centrem el debat en aquests moments. I per tant, estaríem parlant d'un sistema que s'ha de llegir amb moltes dimensions, no només en dos, sinó en tres, en quatre o en cinc. Jo crec que només es pot abordar el conflicte laboral en el camp cultural, un conflicte del qual en tenim mostres evidents cada dia. És a dir, jo en aquests moments, al marge d'haver viscut algunes regulacions d'algunes institucions sindicals sobre la regulació d'amplis sectors en el camp, o àmplies empreses, importants empreses en el camp cultural, des del punt de vista de la regulació del contractual, sindical, etc. Tinc cada dia, o molt sovint, debats o discussions o demandes o propostes o problemes que venen de sectors concrets que en aquests moments estarien desregularitzats. Posaré exemples. Els figurants de cinema. Figurants vol dir aquesta gent que s'utilitzen per fer papers extras i que en aquests moments és un camp absolut. Però clar, fixeu-vos en un detall. Jo us pregunto, escolteu, l'especificitat del figurant es pot mesurar de manera clara? Hi ha alguna manera d'evitar l'intrusisme? És possible definir qui és figurant? I em diuen, bueno, és que els figurants en aquests moments està configurat essencialment el panorama per vídues sense treball, gent aturada crònica, fixeu-vos, un conjunt laboral que milita, i no ho estic dient en pejoratiu, amb l'intrusisme més absolut, amb la necessitat imperiosa de trobar feina, i per tant amb un sistema que és molt difícil explicitar d'alguna forma què és allò que configura una professió, quins són els seus límits, les seves aptituds, i per tant, què és allò que pot exigir en termes d'una regulació. Però bueno, això, que els figurants és bastant evident, fa 10 anys passava a Espanya amb els sectors de teatre. En aquests moments han tingut una certa regulació, estan sindicant el seu treball d'alguna forma. Però fa 10 anys això era molt complicat. Per què? Fixeu-vos, un mercat laboral tradicional es configura sobre un cert triangle amb el que té a veure, per un costat, l'existència d'una funció objectiva, una funció laboral, l'existència d'un element que legitima i prescriveix, la universitat, per exemple, i l'existència d'un contractador, d'unes empreses. Unes regles del joc, en què es pressuposa que hi ha una funció definida, hi ha uns que contracten i una gent que homologa. És a dir, que certifica que aquell que fa aquella feina està preparat per fer-la. Bé, aquesta regulació, aquesta situació, que l'estic simplificant moltíssim, permet, amb un cert relacionat, establir una certa regla del joc. No obvio aquí les qüestions
tots sabeu sobre el que ha significat històricament els projectes de regulació laboral, el treball dels sindicats, els centenars d'anys per arribar a situacions més o menys dignes al món del treball. Les tot és per òbvies, i per tant no m'estendré en aquest tipus de conflictes que són evidents i que tenen a veure amb les dificultats que ha tingut la normalització del mercat laboral o del món laboral a la societat occidental. Però en tot cas, en el món de la cultura, aquest triangle no és exactament així. És a dir, primera, no hi ha unes funcions que estiguin massa clares. És difícil de saber en aquests moments si un artista ho decideix ell o perquè hi ha una realitat objectiva que certifica que ho és. Bona Flores diu que a Catalunya hi ha 7.000 artistes i ho fa de 7.000 visuals, 4.500 artistes visuals. I ho fan amb una anàlisi que penso que té una sensatesa objectiva per mesurar, que és la visualització. Perquè hem de trobar algun paràmetre per mesurar. Però tot i així, crec que el Florenci m'acceptaria que al final el concepte de visualització és un concepte relativament fràgil. Relativament fràgil. És a dir, perquè clar, si un artista decideix a partir dels sistemes públics en aquests moments existeixen sales de petit format als ajuntaments de fer o poder fer les exposicions, aquest artista és un valor fonamental. Però segurament que entre això i el reconeixement objectiu que consideraria un artista té en quant a crítica, certs nivells de presència que homologuen d'altres formes. És a dir, hi ha unes certes imprecisions que fan difícil en aquests moments contextuar clarament l'espai de treball de mercats o de situacions laborals en el que estem mesurant simplement aportacions personals a la creativitat o al pensament. És tremendament difícil definir en aquests moments quin és el marc exacte de treball i els drets laborals d'un director de cine. És tremendament difícil dir un actor. És dir, un actor de teatre no és un senyor que pugui fer un Chekhov amb independència de la voluntat d'un director que interpreta Chekhov d'una determinada manera. És a dir, no existeix l'actor que pot fer qualsevol paper en qualsevol circumstància com aquell que fabrica la petita part d'una cadena de muntatge i que simplement el que ha de fer és col·locar el part correctament en aquest forat. Deixeu-me fer un parèntesi que us demano allò extraordinàriament. No mesureu cap de les paraules que puc utilitzar en inicis de valor. Les utilitzo perquè ens entenguem. O sigui, el senyor que posa un tornell o un forat és molt important, però fa una funció que simplement significa posar-ho en allà i fer-ho bé o malament té una importància subjectiva. Però un actor de teatre o un actor de cine no és una figura que representa un paper amb independència del que el director voldria que aquest paper fos, del que ell pot fer o del que el públic llegeix sobre qui li agrada o qui li agrada. És a dir, estem jugant en un mercat que no té res a veure, que és molt complicat. I per tant, el que hauríem de fer, crec jo, quan parlem d'aquestes qüestions és, primera, fer un cert treball epistemològic sobre de què estem parlant. Us posaré alguns exemples. Quan parlem de precarietat laboral, estem parlant dels artistes, els personatges de la cultura, dels professionals de la cultura, del sentit més ampli, guanyen poc o tenen una situació d'il·legalitat laboral o de regulació laboral. És que no és el mateix. Bé, si l'analitzem perquè guanyen poc, plantegem-nos aleshores si el guanyar poc és un problema de que el mercat de la cultura genera el que genera en termes econòmics, per tant el retorn és el que és, o si és l'Estat el que ha de regular aquest salari social. I si és l'Estat, aleshores el que jo plantejaria és que hem de fer uns beneficis en quan aquest professional de la cultura, aquest actor, aquest artista, tenen unes plusvàlues exponencials. A qui pertany això? Fem un concepte d'inversió prèvia per recobrir l'Estat part de la inversió que ha fet abans? No ho estic recomanant. El que estic dient és quan el determinat pintor, determinat pot entrar en un mercat des del punt de vista que aporta un valor afegit o crea un gran producte d'interès comercial i per tant pot arribar a guanyar molts diners, aquest senyor ha de repartir part del benefici per contribuir a aquesta lògica de l'escenari social de l'artista o això per tant un benefici particular que... Quan el senyor Barceló ven quadros de 50 milions, això és producte del seu... Està legitimat per guanyar-ho ell o hauria de repartir una part d'aquest diner en un salari social pel conjunt de... No ho sé. M'estic referint que depèn de com enfoquem el tema, depèn de com el plantegem. Si estem parlant de salari social, si estem parlant de cobertura global dels artistes, també hem de parlar de com repartim el benefici que genera el sector.
perquè si no crec que estem fent una cosa que genera contradiccions molt profundes. Segona, hi ha un concepte que amb lògica marxista clàssica està molt clar, és a dir, Manuel Marta Haneke, és a dir, el concepte d'explotació, per entendre'ns. Clar, el concepte d'explotació, com es configura en el marc laboral, diguem, de la cultura? Es configura des del punt de vista d'una suma de marges que en el procés laboral genera unes plusvàlues, o és un procés que també serà una especulació? I no ho dic amb l'especulació en el sentit més pervers de la paraula, en el sentit d'un creixement exponencial del benefici en funció d'una situació de conjuntura. És a dir, quan un artista... Jo estic totalment d'acord amb una afirmació que s'ha fet abans de que no és raonable pagar als artistes que tenen drets d'imatge o en visualització. És a dir, estic totalment d'acord amb aquesta frase. Però també hem de reconèixer que quan en aquests moments el MACBA o el Reina Sofia o el MoMA molt més, evidentment, decideixen la reposició d'un autor, segurament que revaloritza la de l'autor. Sí, es objetual, ¿sí, no? Si está haciendo un trabajo que es objetual, por lo cual es... Por supuesto, pero vamos anem a un cas determinat. Si el MoMA decideix fer una exposició d'un artista plàstic determinat, un pintor, és cert que està revaloritzant l'obra d'aquest autor amb un percentatge significatiu. I per tant, si això és un espai públic, aquesta revalorització té que tenir repercussions públiques o no? Bé, són preguntes que faig al voltant perquè anomenaríeu el que sovint... És a dir, quan sovint parlem del conflicte laboral, jo estic dient, feu més complexa. Discutim de més coses, perquè si només discutim del que significa una regularització o una normalització laboral i ens deixem allò que amb el mercat laboral configura l'essència final del tema, que és què passa amb l'especulació, què passa amb l'explotació, què passa amb la generació de benefici, ens està deixant una part molt important del conflicte. Jo penso que hi ha una situació en aquests moments que no podem obviar. És a dir, a Espanya el mercat o la realitat cultural s'ha configurat a partir d'uns certs accidents històrics. Aquest país ha corregut moltíssim en 25 anys, ha tingut que normalitzar una certa... molts aspectes de la seva vida i, entre altres, la realitat cultural. I, evidentment, en 25 anys de normalitzar el mercat cultural, la realitat cultural es fa amb una perspectiva en la qual hi ha tremendos errors. I alguns d'aquests errors han estat el d'una tendència a viure una regularització. Però també un altre problema és que a la no acumulació d'experiències que permetin una evolució racional d'aquests mercats. No ens equivoquem. A França s'arriba a un punt en el que el sistema del treball artístic al voltant de les arts escèniques es regula, i l'any passat va haver una vaga molt famosa, el Festival d'Avinyó, que té a veure amb una certa crisi d'aquest model de regulació, en el que s'arriba a l'acumulació. No s'arriba només per una iniciativa més o menys imaginativa que cal fer això. S'arriba perquè hi ha una densitat suficient, l'existència d'un conjunt molt ampli de factors que regulen un mercat, que el creen en termes públics o privats i que obliguen a una regulació. Fixeu-vos que això ha patat, a la França, per qüestions que tenen a veure, des del meu punt de vista, amb la no comprensió profunda de la naturalesa final del que és el treball cultural. És a dir, dit d'una altra forma, les claus, des del meu punt de vista, les claus normals sobre les quals en aquests moments estem llegint la realitat laboral no són exactament adequades per un sector que té unes possibilitats molt agressives de la cultura. I per tant caldria crear claus noves. Un exemple d'això que estic dient. A Florència hi ha una cosa que és bàsica, que s'ha d'entendre com a una clau d'una importància cabdal. És a dir, el desenvolupament de la gestió dels drets d'autor és en si mateix el treball social de l'artista. Si això ho entenem així, si entenem que el desenvolupament de les normes o dels criteris de gestió de drets configura l'epicentre del treball social de l'artista, que sempre us explico una miqueta què vol dir això, el que podem fer aleshores és regular el mercat en molts altres termes, en el que la qüestió del sou perd una certa importància i guanya altres importàncies, que és molt important el que anomenaríem la creació de les condicions perquè generi el sou. I per tant, en aquest sentit, apareixen com a mínim 5 elements que per mi són bàsics. Primer, l'autoregulació.
Quan parlo d'autoregulació em refereixo a la necessitat que el sector reconeixi en si mateix què és allò que el configura, qui té dret a estar i no té dret a estar, qui és artista i qui no ho és, qui és un treballador de la cultura i qui no ho és, qui és un gestor cultural i qui no ho és. Un dels debats més tràgics que hi ha en el camp de la gestió cultural, quan una afronta una discussió sindical a l'administració pública o a qualsevol empresa de l'administració pública, és precisament el propi concepte de gestió cultural. És a dir, què és allò que tu t'homologa per ser? Un arquitecte té un llenguatge, un urbanista té el control dels instruments. Quins són els instruments que coneix o que té el gestor cultural que no tingui ningú més i que t'habiliten per fer més eficaç la gestió pública d'un recurs? Perquè si això no existeix, per què un gestor cultural ho soc jo i no ho ets tu? No ho és aquell senyor de la cantonada? Perquè no és la cunyada de l'alcalde, per entendre'ns. És a dir, una professió existeix en la mesura en què implica el coneixement, l'existència i el domini d'uns instruments concrets de treball que els posseeixen uns i no uns altres. I per no-los a posseir cal estudiar, formar-se, aprendre una experiència, un aprenentatge, un meditatge, un vulguer. Però si no uns instruments. Si gestor cultural és un senyor o una senyora que únicament es posa un lloc de donar uns diners i decideix posar una programació en un espai i no es preocupa que hi hagi públic, que socialitzi, que tingui la màxima eficàcia social possible, que tingui el màxim nivell d'economia possible des del punt de vista de la millor aplicació dels recursos. Bé, autorregulació. És a dir, quines són les normes que configuren una professió? Hi ha un treball ontològic molt important aquí. Hi ha un treball també d'evitar l'intrusisme. Hi ha un treball també de definició de llenguatge, d'instruments, maneres de fer, de poders. Segona, hi ha un altre tema contextual que per mi és en aquests moments bàsic i que no ha sortit, que és l'accés a la seguretat social. Que per mi és un tema clau i que no implica una suposició de sou, implica un dret consustancial a l'existència o l'exercici d'una determinada manera de treball. Tercera, una altra qüestió és una regulació que permeti un accés raonable al sistema de subsidi i atur quan es demostra que has tingut períodes regulars de treball, que també és un altre tema essencial. Però tampoc estem discutint del sou, estem discutint de com podem generar d'una manera que és equívoca per molts dins dels paraules i sovint sotmesa a uns criteris de distribució associats als paradigmes del que anomenaríem el triomf cultural, els 40 principals. És a dir, en aquests moments el que és el projecte en Espanya, que té molt important de diners, és bastant fàcil, teòricament, conceptualitzar on s'han de recaptar. Però és molt difícil buscar sistemes de distribució que siguin equànimes, justos i correctes. Nosaltres, els autors, per exemple, repeteix els diners que recapta la Federació Espanyola de les Televisions Públiques, que són diners ingents, per entendre'ns, a partir d'un criteri estadístic en el qual el cantant que més sona objectivament, és a dir, per tant, més discos, pressuposa que és el que més escolta la tele i per tant és el que més cobra la tele. Home, és un tema molt regressiu, per suposat que és molt solidari. Però em sembla que és molt regressiu i molt equívoc, perquè primer que això no té per ser cert, però és que ja es sobre enojada. He simplificat molt, però aquí he pensat molt més allò, podríem descobrir-ho, però entenc que estaria que la causa és quina funció se li donem al repartiment d'aquesta. Cinquena qüestió, hi ha un altre tema bàsic, és a dir, cal un model contractual diferent pel sector de la cultura. Se n'ha fet alguna referència abans. És a dir, el model de la cultura és un model que en aquests moments està quasi basat en el contracte verbal, amb l'existència d'uns protocols contractuals que marquin els paràmetres del procés de l'Estat. I això és una tragèdia. I el sisè tema, que és molt important, cal una major tecnificació del mercat, una creació d'instruments concrets que permetin que el mercat sigui més eficaç. Per una raó molt simple, el mercat cultural és un mercat altíssim i del sector públic. Us posem un exemple molt simple, per entendre-ho ràpidament. Hi ha un conflicte normal, hi ha un conflicte habitual entre el que anomenaríem la creació del preu en la cultura. La cultura té un problema molt gran. Un sector que no és capaç de configurar el seu preu des del punt de vista relacional és un sector que té una gran debilitat per evolucionar. I la cultura té normes de contracte cultural, perquè és molt difícil saber què val una cosa. Hi ha un concert de l'últim de la fila, però no existeix. De l'oreja val, què val?
Però aquests valors no es configura en funció del que seria el possible, que és la suma dels costos, el tinc un benefici i a partir d'aquí configuro un preu. Això seria el que passa al sector i el benefici pot ser més més petit en funció de les conjuntures de mercat. Però està regulat d'alguna forma perquè no hi ha competència. Bé, la Lorenzo Van Gogh aplica un preu en el qual el benefici és una variable fixa i els costos són una variable fixa. I per tant, en aquests moments, la Lorenzo Van Gogh val una dotació d'ells 12, 13, 14 milions. Però els tractats d'OT feien concessions de 12 milions o 13 milions de pessetes. Tot suposat que el marge de benefici posat en tipus deu ser el 60%. Bé, en un mercat altament intervingut, cal preguntar-se qui està pagant això. I veiem ho es pagant les administracions públiques. Escolteu, hi ha una cosa que en terminologia lògica es diu utilització correcta dels monopolis de mercat, que si és públic han de ser per no inflacionar els preus. Bé, quan jo parlo de que la regulació del mercat és necessària la planificació és perquè això crearà una economia sostenible, i l'economia sostenible crearà un mercat més ampli, i un mercat més ampli crearà una economia més àmplia, i això permetrà un repartiment dels ingredients d'economia que arribarà a tothom més fàcilment, i sobretot es podrà regular amb més facilitat els criteris de participació de cadascú, quin marc laboral, de quina manera, etc. És que això és l'ABC de qualsevol sector. Resulta que en aquest tenim podem a la part des del punt de vista global. Us donaré els exemples. El sector dels teatres municipals es queixa que els preus de les actuacions dels teatres són cars. Els bolos són molt cars. I per tant no podem pagar 2 milions de pessetes per un bolo. Molt bé. Analitzem què és el que està passant. Si els teatres públics decideixen que volen l'actuació el dia 24 de juny, el 23 de març i el 28 d'abril, és a dir, quan la gana, les actuacions allà vão posar 5 mesos, les empreses que produeixen teatre, les produccions privades, han de mantenir uns contractes amb uns actors que no facin altra cosa i els han d'allargar durant 5 mesos per fer una limitat de bolos. Aquest actor no cobra 15.000 pessetes per bolo, cobra 500.000 pessetes al mes. Repartir 500.000 pessetes al mes entre 5 bolos en 3 mesos és repartir-la, és pagar 1,5 milió i per tant imputar-ho al cost del bolo. Si es posessin de com que hem tingut, aquest bolo s'ha de fer en un mes, el preu del bolo baixaria. És a dir, deixar dir un punt tan botiguer. El que estic dient és que no es pot mirar això sense entendre quines són les claus que com està regulat per veure si en aquests moments el simple canvi en les tècniques de gestió tenia condicions millors per poder-lo regular. És molt difícil afrontar un debat sindical entre el sector dels empresaris teatrals i els actors si el mercat laboral té unes condicions racionals de funcionament. És molt difícil, perquè les reivindicacions de totes les parts són absolutament insuables. És a dir, es donen simplement perquè el problema és que hi ha una peça al darrere, que és el mercat del que configura, el que compra, que no està posant aquells tipus d'elements que permeten que el mercat pugui fer una cosa sensata. Què vull dir amb això? Vull dir que des del meu punt de vista no podem en aquests moments considerar els conflictes laborals al voltant del sector de la cultura amb independència d'un context en el que tenim molt per treballar. No podem considerar-ho des del punt de vista d'elements que han estat a la resoldre des del punt de vista de la pròpia aportació lògica, interpunts, seguretat social, sistemes d'accés, etc. No es pot fer si el sector no s'autoregula i regula la llei que defineixin amb una certa precisió quins són els paràmetres sobre els definim a qui compon, qui forma part d'aquesta família de cultura. No podem fer-ho si no el desenvolupem d'una manera clara, perquè configurem l'epicentre dels drets, del sou social, del salari social de l'artista. No podem fer-ho si no fem un canvi al rigor contractual sobre el qual definim les relacions entre les parts i no podem fer-ho si aquest mercat no té una estructuració que no estigui basada, com està en aquest país, en l'assumpció que el diner públic no s'ha de regular. I el problema que té el mercat cultural és que en bona part està configurat sobre la base que la despesa pública no es té que avaluar en termes d'eficàcia, el qual és una cosa fonamental i una fal·làcia, s'ha d'avaluar en termes d'eficàcia. Però clar, si considerem que en aquests moments podem contractar artísticament o culturalment qualsevol cosa amb independència d'una certa relació entre el que demanaríem el preu configurat pel cost i el que estem pagant, es converteix en una locura absoluta. Això es portaria a un tema que no és el debat, però que és la diferència, el conflicte entre el valor i el cost, que és un element en el que en aquests moments sobre el qual graviten
grans debats al voltant de moltes activitats i en el cas de la cultura una manera epicèntrica. El conflicte del valor i el cost és un conflicte únic, del qual deriven moltes de les coses treballadores. Bé, per donar-vos una mica el que us he explicat, però tinc la impressió que en aquests moments hauríem de ser capaços, tots plegats, d'afrontar aquest debat en aquesta visió més polièdrica, en la qual l'estimació afecta tendís a integrar-se un poc a poc per tal de trobar algunes solucions estructurals i deixar que les perifèries d'aquest debat es regulin a poc, però en tot cas no fent que les perifèries mereixin els elements estructurals. Moltes gràcies. La cuestión de las que no cantas que voy a contar supone sumar, encontrar puntos de coincidencia y hacer un breve. Es lo que está haciendo en aquellos trabajadores. Parece que el diagnóstico general de las tres ponencias tiene 4 puntos fuertes. El trabajador intelectual o el sector del trabajador intelectual en general es un sector débil, está en crisis, obviamente. La parte de las relaciones intelectuales de los trabajadores intelectuales y la industria cultural tienen que ser normalizadas, supongo que similares al resto de los sectores. La parte C, iniciativas, es decir, la seguridad social, los salarios de los artistas, y una parte D, que es la gestión sindical de los trabajadores culturales o intelectuales. Lo curioso, yo traigo un papelito de otras jornadas de la Fundación de hace 20 años, es que los 4 problemas son los de hace 20 años. Es decir, la crisis cultural, la gestión de los intelectuales y el problema de las alianzas, las iniciativas en política cultural y la iniciativa participativa de los intelectuales, en este caso del partido, aquí en el sindicato. Es decir, en 20 años el avance ha sido menos. No había sido avance, ha sido un retroceso. La parte peculiar es el lenguaje. El lenguaje ha cambiado, ya hablamos de precariedad, hablamos de subsidios de la pista y hablamos en términos de normalización. En un momento, Loresi ha llegado incluso a hablar de la gestión cultural y una especie de relación control de los trabajadores con el empresariado, forzando que estos se inviertan de manera, digamos, legislativa en acciones artísticas. Hombre, eso evidentemente sería función de la correlación de fuerzas, la cual en este momento no era favorable. Y necesitaría mínimamente estar organizado, lo cual en este momento es demostrable, no existe ninguna organización de los trabajadores ni siquiera intelectuales. Luego voy a poner acá la diferencia entre trabajo intelectual, trabajo intelectual y trabajo humano, que parece que no quedaba clara. Bueno, según comisiones, seguramente económico de comisiones, en noviembre de 2003, el informe de la EPA en este país hay 60.387 doctorados y 40.185 analfabetos. O sea, que vamos a hablar. Entre doctorandos y doctorados, vamos a hablar. El problema de los doctorados es que son 50.000 de ellos, 48.097 para que los datos, indefinidos. Y 12.290 son temporales. Es decir, sin ya como papeles. Sin embargo, en los alfabetos la posibilidad entre 20.000 y 40.000, o sea, hay 20.000 analfabetos con contratos indefinidos y 20.000 con contratos temporales. Más datos que creo que se han quedado fuera y que se pueden establecer, supongo que apoyan un poquito a la hora de abrir el debate con los cosas. Claro que faltan algunos conocimientos para la gestión cultural, claro, nos falta tener ciertas herramientas que justifiquen o te legitimen socialmente a la hora de la gestión cultural. De hecho, en este país se estudian filosofía en el año 2000 26.164 personas, historia del arte 17.293 y bellas artes 12.461. Sumamos aproximadamente 250 personas a las cuales hay que recolocar en el mercado laboral. Cuando una gestión cultural, cuando una trabajo intelectual, lo puedes asociar a una rama dentro de un sindicato, o lo puedes hacer como hasta ahora, es decir, no hacer nada. Soltarlos,
dejamos por ahí un título de licenciatura de Bellas Artes y preguntarles cuál es su función social. Vamos a hacer 25 años de jornadas de la Fundación de Investigaciones Marxistas en Madrid. Hombre, los datos aportados por los tres ponentes parecen indicar que sí hay un mínimo acuerdo. Hay que discutir la normalización y su inclusión racial para eso incluye, cuando parece una petición bastante descabellada. Incluye un salario o subsidio, salario universal del artista, esto viene con la base muy a cuento, pero para el artista habría que explicar qué es un artista. Y eso resulta complicado. Por eso vamos una vez a la licenciatura. Es que está licenciado en Bellas Artes es artista automáticamente y tiene derecho a una especie de subsidio universal. Eso, a la hora de plantearlo políticamente, porque son cuestiones políticas, creo que tendría pocos resultados prácticos. Por otro lado, el tema de asociarse fuera del sindicato, dado una situación de artistas visuales, en Madrid se llama de artistas y artistas, hay una asociación mixta de artistas y artistas madrileños. No se llamaba ni artistas visuales asociados con Madrid, es solo de No, me refiero a la mano, me refiero a la asociación de artistas y galeristas, con una serie de autogestores culturales, que tú eres artista, yo soy galerista, luego nos viene cambiando. Porque por algún lado tenemos que llegar a un acuerdo para que tú me llenes esto con algo y yo lo pueda llenar. Hombre, pues eso, fuera de comisiones, tiene, yo los sindicatos, poco fruto político. Porque la combinación de fuerzas, evidentemente, no digo que sea una moción, digo que tiene la problemática que todos conocemos. Otra de las cuestiones que he sabido, como algo reiterado por los tres, era intentar encontrar alguna forma jurídica que nos dé a todos una forma de engancharnos a la hora de reivindicar qué somos, qué podemos pedir y a quién se lo podemos pedir. Hombre, la guía jurídica de esta declaración que proponía María tiene bastantes dificultades si hacemos caso a lo que sea. Vale, a ver, ¿qué somos? Un figurante, además será apartheid y luego el tío tendrá otros 4 trabajos en la hostelería y luego ¿qué hacemos? Tenemos idioparios, todo lo cabe. Son problemas, la industria que va a sacar problemas y dificultades. Las soluciones se buscan en el país. Más cosas. Bien, el tema de los colectivos que están ocultados por la precariedad. Al principio, María también decía que hablamos de precariedad cuando hablamos de gente que tiene una relación contractual. Es que el problema de los trabajadores culturales e intelectuales es que no tienen relaciones laborales, como tal. Tienen relación laboral en la hostelería y luego se dedican a la actividad intelectual. O cuando tienen una relación laboral, no es en función de ser trabajador intelectual, lo cual normalizar, sí, aquellos que ya están instalados. Es decir, yo puedo normalizar a los trabajadores intelectuales que tienen una galería, conexión con el MAPA, con el Reina Sofía, que no normalizar a que no tiene ningún tipo de relación contractual con nadie, está solo. Mal empezamos. Si el 20% es una tasa de temporalidad intermedia, puede cubrir casi todo. En el caso del artista, al no tener relación contractual de ningún tipo, no tenemos tasa de temporalidad, somos parados. Es decir, yo me puedo inventar la precariedad y la puedo contar como quiera. Si estoy en el no soy precario, claro. Si la precariedad, yo he participado de poner el título, es decir, no estoy ocultando lo que hemos hecho. Cuando por la precariedad hablo ya de aquellos que tienen una relación laboral concreta. A partir de ahí, pues no, ya fuera. O sea, estamos reduciendo esto, sería 50.000 trabajadores culturales, estudiantes, docentes de arte, tal, a 2.000 tíos que además van a acabar en enseñanza, porque la mayoría de la empleo actual se hace en la enseñanza. Bueno, entonces estamos hablando de trabajadores culturales, los 4 que hay en el museo, de 4 museos, y el resto que están trabajando en las facultades de Bellas Artes, Filosofía y Historia. No sé cuánto tiempo tengo, tampoco lo tengo. Sí, nos vamos a quedar, ¿eh? Sí, vosotros para eso. 5 minutos más y así haremos el debate efectivamente de la fundación. Hablamos de profesores de universidad. Los profesores de universidad en este país, en este momento, son aproximadamente unos 62.000, 80.000 aproximadamente. De los cuales
temporales, jornaleros de la universidad, hay 16.178. Claro, con una salida de calidad del 20,6%. Eso sí son precarios. Ayer en unas jornadas comentábamos el tema de la precariedad de la universidad. Son precarios privilegiados, porque si vamos a los becarios, no somos profesores de la universidad, que eso se complica bastante. Entonces, precariedad necesita un laboral. Los becarios tienen otro lado. No son meritorios, tienen becas, con lo cual no puedes normalizarlos. No es un hijo, no, pero normalizarlos. Los profesores de la universidad no son trabajadores intelectuales ambos. Tienen un estatuto concreto de funcionariado y los que no lo tienen son los que intentarán entrar, con lo cual, olvídate de ellos. Nada que normalizar. Los profesores de enseñanza no universitaria, aproximadamente 250.000, una barbaridad de maestros, la tasa de probabilidad es casi del 21%, con un 18,3% de tasa de probabilidad y 250.000 tíos, normalizar tampoco va a ser sencillo. Pero esto es una relación laboral, concreta, contractual, de unas funciones y buenos salarios. Y el resto, nos quedamos fuera, si sumamos todos, somos casi 300.000 personas. Pequeño problema. Eso, a la hora de comprarlo, solamente con el número de peones, albañiles, peones de astilleros y demás, es ridículo. Hay 2 millones de peones, trabajadores manuales. Ya damos otra diferencia. Los peones trabajan manuales. Y hay 2 millones. Trabajadores intelectuales en este país, ingenieros, licenciados, ingenieros, arquitectos y técnicos, hay 1,5 millones. Si la mitad de ellos está en la universidad, comparado 1,5 millones con 2 millones de peones, vamos a la cifra del libro, el alfabeto y el doctorado. Vamos a hablar. El resto, 10 millones de trabajadores, son trabajadores manuales que ni siquiera podemos tocar porque no somos trabajadores intelectuales. Y sí que nos hacemos lo que queremos. Las relaciones contractuales, lo primero, necesita una normalización, necesita una relación contractual, que no es esto. Y segundo, una vez que la tengamos, tiene que ser una intenciones sindicales y políticas. Pues que vamos a ir uno por uno cada caso, por uno poco. Vale. Bueno, vemos el debate. Yo creo que más aportaciones, ¿no? Yo voy a hacer las dos cosas, un comentario y después una pregunta sobre si se sale un poco de tema, pero lo que me tiene que pensar. El comentario es sobre, y espero no ir de aquí a guardazos, sobre el tipo de trabajo organizado. Mi opinión es que el trabajo intelectual necesariamente debe ser precario. Y el motivo muy obvio. Si tú puedes trabajar ofreciendo algo que puedes ofrecer durante toda tu vida, te puedes dar un indefinido. Si puedes ofrecer algo durante toda tu vida laboral, es injusto que hagamos un indefinido. Entonces, por ejemplo, como estaba hablando de la universidad, aquí los profesores son funcionarios durante toda la vida y a veces tienen interés que puede durar 4 o 10 años, con suerte 20 años, esto es una buena, pero en muchos casos no. En otros lugares los profesores están contratados cuando tienen algo realmente que aportar, cuando no, llega otro. El problema no es que aquí sea mejor porque tiene un contrato indefinido, el problema es que ese profesor que tienes que pagarle porque tiene algo que hacer realmente bueno, le tienes que pagar con dinero y entonces el sueldo 4 veces más, 5 veces más, en lugar de tenerle pues, la mitad de contrato funcionario. Ese es el problema. Si no tienes algo que no puedes ofrecer un buen producto toda tu vida laboral, es estúpido exigir que te maltraten con toda tu vida laboral. Y después, lo otro un poco de tema es más una pregunta. Caso de Florenzi, que por una parte es secretario general de la Asociación de Artistas Visuales y por otra miembro del Consejo de Administración de VEGA. Hay muchas cosas que discutir sobre VEGA, pero teniendo en cuenta que parece ser que es uno de los grandes fuentes de ingresos de los artistas, pues como antes se había comentado en el panel, hay problemas de pago. Yo quiero señalar algo muy sencillo y quiero saber la opinión cómo llevas la contradicción de estar en los dos lados. Hay un pago para todos
que es el canon, no sé exactamente el nombre, pero bueno, esto que se aplica a los CDs, a las fotocopiadoras, incluso tiene apego al disco duro, etc. Este canon lo pagamos todos y VEDAP recibe ese dinero en nombre de todos los artistas, asociados y no asociados. Podemos pensar que, si hemos dicho que en Cataluña hay 4.500 artistas, en España vamos a ser muy humildes, vamos a poner 20.000. Asociados a VEDAP hay 1.400. Entonces, yo pago el canon, lo reclaman en mi nombre y lo reparten entre otros. Un virus a que está. Bueno, és sempre un tema molt concret, jo no veu només cap contradicció, sinó que penso que des de l'Associació d'Artistes Visuals de Catalunya el que fem és ocupar-nos de la condició social, professional, laboral, cultural de l'artista, i per tant treballem en àmbits molt diversos, des de la crítica a la política cultural, passant per intentar millorar la relació entre els artistes i els mediadors, els artistes, els horaris d'associacions, etc. Molts altres temes. I en canvi el que fem una cosa molt diferent és gestionar drets patrimonials, no hi ha condicions al contrari, en tot cas és complementari. Des del punt de vista laboral jo només treballo per l'Associació d'Artistes Visuals, per tant conseller, però no tinc relació per això, és a dir, que hi ha una prioritat. I finalment, sobre la teva pregunta, jo crec que una de les... és una mica complicada de contestar, però jo crec que una de les grans conquestes de la gestió de drets d'autor a l'Europa continental és que alguns drets són de gestió col·lectiva, no són de gestió privada. D'entrada, tots els drets de gestió privada, els drets són de l'autor, estan escrits en un nom i un nom. Com cada entitat de gestió defina això, doncs el Xavier Marcet apuntava què fa l'EGAE. En el cas de GAT, tots els drets tenen noms i cognoms. Jo que recau de Eduardo Chillida és per Eduardo Chillida, perquè és una utilització derivada d'una obra seva existent. I allò que recau de Carles Dolors o per aquí sí, té noms i cognoms. I de fet, qualsevol d'aquestes artistes, se'ls podria gestionar individualment, no per tot el dret a fer. El que passa és que la llei considera que és la part dèbil dins d'aquest sistema, des de per part dels autors, dels creadors, és molt més eficaç que constitueixin cooperatives, constitueixin mateix que ells mateixos autogovern, per fer possible negociacions, per exemple, en què ha de pagar drets d'autor, i que difícilment un autor individual doncs té molt de prestigi, potser sí, que hi ha alguns casos, molt pocs, generalment són a euros. Millor no està bé, però millor ha muntat un equip d'advocats i ells donen els seus drets d'autor. I amb unes tarifes superaltes, però si algú vol reproduir millor no té cap més remei que entendre's amb els hereus millor. La llei de propietat actual que es dividiva en aquest sentit, la part dèbil en aquesta situació és la dels autors, perquè tothom es resisteix a pagar, dels públics fins als privats es resisteix a pagar, però la manera d'aconseguir que això es respecti és facilitant que es creïn cooperatives de gestió. De manera que l'autor no és un autor sol, sinó que és el conjunt de tots aquells autors que lliure voluntàriament hi volen ser-hi, perquè els que hi volen ser-hi, doncs és com el dret de vot. El dret de vot, si vols l'exerceix o si no, ningú t'obliga a ser un dret de vot. Però en canvi, si vols parlar d'una societat democràtica, cal que hi hagi dret de vot. Doncs el dret d'autor també és un dret, no és un impost, no és un cànon, és un dret. Això i hem de reflexionar sobre això. És un dret, com a part, per tant, de l'Estado de Derecho. I tu lliurement pots decidir si el gestiones individualment o si el gestiones col·lectivament. Està demostrat, sobradament demostrat, que quan no hi havia entitat de gestió de drets, no hi havia entitat de drets. És a dir, a Espanya, en l'any 90, la recaudació de drets d'autor en arts visuals era zero, i en aquests moments ja és una xifra important.
de 7 milions d'euros. És a dir, gràcies a l'entitat col·lectiva dels ciutadans s'ha generat dret d'autor a Espanya. Còpia privada no és un cànon, no és un cànon, és un dret. I diu concretament derecho de remuneración compensatoria por la copia privada. Té diverses fórmules, s'aplica a diferents operacions. Aquelles en què un privat reprodueix pel seu propi ús i reprodueix o còpia o baixa o imprimeix, etc., però per un disfrute personal. És algun tipus de producció artística o intel·lectual. Això és molt difícil de determinar i d'anar darrere de la gent que estan fotocopiant o que estan gravant vídeo o que estan baixant d'internet. Això és molt difícil, seria imaginar-ho en una societat que arribem extrem. Seria complir nosaltres mateixos grup. El que s'estableix és unes negociacions amb els fabricants importadors d'aquest tipus d'aparells que permeten aquestes reproduccions, unes negociacions que venen determinades per estudis de mercat, és a dir, quin és l'ús privat de la fotocòpia, quin és l'ús privat de la fotocòpia de l'àster, que probablement té per determinar la reproducció d'imatge. Segur que en l'àster gairebé tot el que es reprodueix és una imatge, per una sèrie d'estudis de mercat s'aconsegueix determinar unes xifres. I aquestes xifres, segons la legislació, no haurien de carregar-se en el preu del producte concret, de la fotocòpia, del disquet, del CD, de l'aparell. És el marge de beneficis del fabricant importador. El que passa és que els fabricants importadors que tenen lobbies de pressió molt emeten una senyal a la societat indicant que algú que no hauríem de fer és que aquest dret es carrega sobre el preu de benefici. No ho hauríem de fer. El que fan és impossible. El problema no seria que existís aquest cànon. El meu problema seria que l'administrés legal, és a dir, que anés directament com a impostos i incrementessin aquest PIB 1% de cultura. Vale, t'explico. Aquest dret que és socialment difícil d'entendre és un dret que realment ha generat crítiques per part de la Unió de Consumidors, associacions d'internautes, etc. És un dret que l'expliquen els fabricants i importadors contorsionant que existeix, hauria d'aplicar-se sobre el marge de beneficis, sobre el preu de venda del producte o l'operació. Aquest dret, com que tot i així el legislador és conscient que sigui acceptat socialment, en aquest cas, amb el dret de remuneració per còpia privada, la llei estableix que el 20% de la recaudació es destina a usos socials i assistencials. I això ja ho fa perquè la llei ho dispon. I ho fa que potser si la llei no ho dispos també ho faria recaudació, perquè vega a recaudar noms i cognoms per aquells artistes que lògicament tenen més èxit. De totes maneres, la recaudació és molt alta i afecta molts artistes que hi ha en aquests moments. Té una vocació per reequilibrar recursos entre els propis. Aquest 20% del que fa és algunes coses que hi ha significatives i per tant no hi hagin més recursos per fer-les, com el grup de propostes per fer o finançar produccions d'artistes, o el suport col·lectius, o el segur de taller gratuït, és una sèrie de serveis que ofereix als seus socis, doncs encara aquest dret. Els arxius de Babilònia, d'OVNI, han estat bona part dels arxius de Babilònia comprats amb el suport de la Comunitat de Drets que és qui gestiona aquest dret, per gestiona aquest fons. Per posar-vos un exemple en què s'han gastat diners, doncs crec que prop de 12 milions de pessetes en 4 anys van anar a OVNI perquè pogués comprar els arxius de Babilònia. És un exemple de com s'utilitza aquests i amb quins criteris. Sí. Hay para 2 personas, para Xavier y para María, porque, bueno, para Xavier es ¿qué está desarrollando el instituto de que eres director para afrontar esta situación de precariedad laboral, o si lo contempláis?
de todo lo que es el trabajo cultural y de la industria cultural. La segunda es, ¿cómo estáis regulando, si sois sensibles hacia la regulación de las empresas de servicios culturales, casos concretos, o empresas similares que están explotando a trabajadores culturales en condiciones pésimas, paupérrimas, diría yo? Si lo contempláis, ¿cómo se está haciendo esas concesiones? ¿A quién? Tercera pregunta, ¿qué función debería tener la cultura aquí? Como director de servicios de industrias culturales, creo que es importante saber el posicionamiento que mantienes, porque ya que me ha dado la sensación de que hablabas de un tipo de cultura que tenía que autorregular, me parece un pensamiento un poco reaccionario quizás, por una persona que está desarrollando las actividades que tú desarrollas. Y perdona que sea tan católico, estamos en un debate abierto y creo que se puede polemizar. Y para María, pues lo mismo. Como Comisiones Obreras se está contemplando la relación laboral de los trabajadores culturales, si la contempla, oficios varios no es un cajón desastre que sirve, creo yo. Entonces, si os lo planteéis seriamente, y esto vendría vinculado al primer día de las jornadas. O sea, si sois conscientes del trabajador intelectual, el poder mediático que tiene y cómo puede transformar la sociedad. Por lo tanto, creo que se debería ser un poquito más sensible de todos los sindicatos, comisiones CGT, aunque CGT está desarrollando, o IUGT, hacia la figura de los trabajadores intelectuales. Simplemente, pues a ver si nos explicáis las iniciativas que está llevando. Y con Prudensi no entro porque es una persona que habitualmente tenemos más acceso a él y podemos permitir con más tiempo. Y es difícil tener acceso pues a Xavier y a María. Y después podemos seguir, A ver, yo hablo de regulación en términos de debate sobre... Perdón, ¿puedes poner el micro que estamos grabando? Conectar el micro que no está conectado. En la parte de arriba tienes el hielo. Ahí. Estoy grabando. Perdón. Yo hablo de regulación en términos de debate sobre cuestiones de precariedad laboral, sobre cuestiones de mercado laboral, sobre cuestiones de contratación, sobre cuestiones de inserción en un mercado de una manera normal. Yo no cuestiono la legitimidad de cualquier persona de este país en dedicarse a la cultura desde el punto de vista de voluntariado social, de lo que considere. Para mí lo que es reaccionario es la pretensión de que la propia afirmación de una realidad te inscribe en esa realidad. Si te parece que lo que he dicho es regresivo, reaccionario, a mí me parece que no. Pero bueno, en cualquier caso, me preguntas qué es lo que hace el Instituto de Industrias de la Cultura. Hay una realidad en estos momentos que no entenderla en términos lógicos nos puede llevar a un equívoco muy grande, y es que en este momento la vida cultural está afectada por un vector masivo que es la existencia de una economía de la cultura y de un mercado de consumo, y que las políticas públicas no pueden establecerse únicamente con parámetros, digamos, de un mercado intervenido o de una realidad asistida públicamente, sino que hay que empezar a considerar que hay que regular un mercado privado y hay que actuar sobre él. Y que hay que hacerlo también entendiendo que las realidades que producen bienes de consumo cultural en estos momentos no lo están haciendo únicamente en función de un encargo público, sino en función de las necesidades de negocio. Y eso requiere una regulación, porque si los instrumentos que tenemos para actuar en estas empresas o esta realidad son únicamente instrumentos propios del servicio público, probablemente estas empresas están utilizando esos servicios, hipotecándolos e impidiendo que puedan ser utilizados para aquellos que realmente tienen una vocación, una necesidad o una función claramente pública. Eso no es nada reaccionario, al contrario, es un sistema para proteger precisamente la función pública de la cultura. El desarrollo de instrumentos de tipo crediticio, fondos de riesgo, participación a resultados con el propio proyecto de producción cultural, liberando determinadas partidas que deben actuar desde el punto de vista de la subvención o de la ayuda a fondo perdido, precisamente para aquellas que tienen un carácter más equívocamente social o público, asociadas muchas veces a formación
emergencia, investigación o actividades más arriesgadas, actividades más socializadoras, creación de público, etc. Son aquellas que de alguna forma hay que proteger de la demanda que a veces hipoteca las partidas de las grandes corporaciones naturales que han utilizado como institución para restablecer la actividad económica. Y hay algunos de básicos al respecto. Por ejemplo, es muy importante que empecemos a entender que aquello que va al mercado debe ser ayudado y puede ser ayudado en términos de una cierta corresponsabilidad con los resultados que jefa, pero no debe necesariamente tener dinero a fondo perdido si los resultados del mercado tienen rentabilidad. Y es un criterio básico, porque si no hacemos eso estamos siendo altamente regresivos en el futuro. Te podría poner millones de ejemplos respecto a eso, realidades en las cuales la subvención va directamente a beneficio. Y yo no entiendo que una subvención de beneficio. En el Instituto de Industrias, dicho de una manera muy simple, debe trabajar sobre esos planteamientos. Y eso significa abrir miradas, yo creo que más preparadas para lo que requiere el siglo XXI, creando un marco de trabajo que permita una cierta planificación de las funciones públicas en el campo cultural y de aquellas que en estos momentos están siendo ejercidas por realidades muchas autofinanciadas, privadas, empresariales, etc. Hay una cuestión muy importante. En este país tenemos un incremento de consumo creciente, de consumo cultural creciente, pero la capacidad de aportación de contenido en este consumo cultural creciente por producción local cada día es menor. Lo cual quiere decir que estamos siendo colonizados culturalmente. Y estamos siendo colonizados porque no estamos regulando un mercado en el cual entran con necesidad de facilidad productores que empiezan en términos internacionales y que juegan con normas de marketing o de mercadotecnia que no atienden a ningún criterio, digamos, de lógica nacional o de cultura local, en el sentido puro de la palabra, ¿no? Y eso a veces no es una cuestión política, es una cuestión instrumental. Y en ese sentido hay que desarrollar instrumentos que permitan ser más eficaces al respecto. Y el último aspecto, respecto a la pregunta que hacías si intervenimos o no en cuestiones, digamos, de tipo laboral. Yo no conozco los casos que has contado, así como prensa, no tengo ni idea, y evidentemente no son versiones nuestras, pero hay dos cosas muy importantes. A ver, primero, ayudar a crear un mercado, una situación en el campo cultural más normalizada ayudará indiscutiblemente a que se normalicen muchas de las cuestiones. Establecer las reglas del juego en la que esté clara, lo que yo decía, de dónde se configura el beneficio, dónde se genera recursos, dónde aparece en la planificación del precio, ayuda a regular la cuestión. Pero hay un tema que es muy importante. La administración pública en estos momentos en general está haciendo concesiones sobre la base de unas bajas temerarias en las cantidades de dinero que aportan, concesiones que conllevan a veces, inevitablemente, a unas condiciones laborales muy precarias. No siempre el problema es de las empresas. Muchas veces el problema es que las concesiones públicas se han hecho con bajas temerarias. Es decir, cuando uno plantea, por ejemplo, que tal concesión de tal actividad para generar un centro cívico, un centro se hace con tanto dinero y se ponen en todas las empresas que se presentan, si lo hacemos seriamente, no pueden tener relaciones laborales correctas con los trabajadores. Entonces, lo que yo exijo es que no seamos a veces tan salvajes de siempre colocar problemas donde no toca. Muy a menudo el problema es la administración pública, que está fomentando la baja temeraria, explotando presupuestos que no crecen, sin adoptar el problema político de las decisiones prioritarias, con sus presupuestos de exigir más, y lanzando a las empresas, a las unidades asociativas, a proyectos gestionados con condiciones que son infralaborales. Y no quiero entrar en el debate sobre ninguna de las empresas que has citado, no lo sé, ni las conozco, pero te puedo constatar que en estos momentos eso es una realidad tragante. Bueno, la primera cosa que es tractaria és que no se li pot demanar el mateix a l'administració que a les llibreres. Se li poden demanar coses que es poden semblar, però no el mateix, perquè les funcions i les competències privades són les mateixes. Jo crec que per mi el treball intel·lectual és més ampli. El concepte de treball intel·lectual és més ampli del que hem parlat avui. No és absolutament malament del que hem parlat avui, però jo crec que sota el meu punt de vista està bé
de treball de la cultura, dels treballadors culturals, però si parlem de treball intel·lectual, a mi m'agradaria parlar també d'altres coses, també d'aquestes, però també d'altres coses. No? Què fem en Comissions Obreres i quin és el compromís? No? Però nosaltres ens organitzem per branques d'activitat. És a dir, que cada activitat té una federació adscrita que és qui se n'encarrega de desenvolupar l'acció civil. Es concentra molt en la millora de les condicions de vida i llibertat de la gent i molt entroncat amb la negociació política, amb el tema de fons. Òbviament nosaltres tenim aquesta forma d'organitzar-nos que és per activitat, és a dir, poso un exemple molt claret per si m'entengui ràpidament. Quan s'afilien la gent que treballa a la universitat, s'afilia a la Federació d'Ensenyament i allà s'afilia des del cadell fins al catedràtic universitari, fins al rector de la universitat, que hi ha algun rector de la universitat que tenim aquí. I que s'afilien totes les categories i, per tant, totes les casuístiques que les categories poden comportar, perquè no és el mateix la problemàtica del vedell ni del PAS, del personal d'administració i serveis, que del personal docent. Però estan totes ficades en la mateixa federació. I en el cas dels treballadors de la cultura, nosaltres tenim una federació, que és la Federació de Transport, Comunicació i espectacles, arts gràfiques, etc. És una federació molt àmplia que té en les seves competències, en les seves activitats, els treballadors de les espectacles. Tenen el seu conveni, les activitats tenen conveni, perquè aquí també tot s'ha d'explicar, que hi ha conveni de cinema, però hi ha altres entitats que no tenen conveni i estan adoptades aquí. Després jo, per la influència que aquí va començar, tenia que plega als treballadors autònoms dependents, és a dir, aquells treballadors que no treballen per compte d'altri, sí, però no sempre, i que on poden estar inserits els treballadors de la cultura que estem treballant. Per tant, en qüestions molt concretes, diguéssim que tindrien dos formes d'intentar millorar les condicions de treball dels treballadors culturals. Un, la gent que està inserida en la Federació d'Espectacles, que són aquells que tenen el seu laboral, que treballen per compte aliena, i la Federació aquesta nova dels treballadors autònoms, que és més recent. No sé si amb això responc a la teva pregunta. I després ja he demanat al moderador que quan acabi el debat, sí, no ara, m'agradaria comentar un parell de coses que han sortit gravat en l'exposició dels meus patrons. Tenemos tiempo, como trata de tener que hablar un poco, quería hablar mucho, pero algo que he dicho es que no estaba de acuerdo un poco con la posición que son Francisco, que es de que estamos igual que hace 20 años, que precisa lo que ha contado Salir, que hay un modelo que yo creo que Barcelona, más que Cataluña creo que haya un modelo todavía desarrollado, pero cultural, que podemos entender, pero sí que hay una fuerte influencia en Barcelona y hay una fuerte demanda del mundo de la cultura, que creo que estamos hablando muchas veces que hay un desequilibrio entre lo que estamos produciendo, seguramente los creadores, hablo desde el punto de vista de los artistas visuales, de lo que se está mostrando a la sociedad. Yo creo que sí que de forma objetiva, de hecho no sé si aquí en la Universidad de Barcelona hay la que se habla de forma privada, que la Universidad de Valencia está por Browser, que tiene un departamento de economía en cada mundo de la cultura, que analiza exactamente cuál sería el impacto, por ejemplo, de cuando, por hablar de alguien que esté ahora mismo en el mapa, Rogelio, que esta tarde va a venir, de cuál es el impacto económico de esos 400.000 visitantes que están pasando por el mapa cada año cuando le está poniendo. Es que hay una desproporción entre lo que él está recibiendo, porque si analizamos lo que está dando de esos 400.000 personas que están pasando, el 60 y tanto % creo que son turistas, que están aportando a la ciudad como modelo global de lo que es el modelo cultural de Barcelona, o sea, lo que es el motor cultural como base fundamental de esa economía de servicio en la que estamos viviendo. Y lo que luego le resta
Y creo que sí que hay muchas desproporciones y sí que hay datos muy objetivos que podemos valorar. La desproporción entre instituciones como Fundación Miró y tal, y elementos de evolución o elementos, digamos, de un primer nivel en el campo de la creación, como sería, por ejemplo, el caso de acá, que sí que está viendo una precariedad que se puede valorar de forma objetiva. Yo creo que se podía hacer una encuesta en la que a veces estaba en un taller, yo tenía que coger el teléfono a la cantidad de gente que viene de fuera, o sea, la demanda que hay de extranjeros que quieren venir a seguramente vivir ese modelo de Barcelona, que ahora se está escenificando. Yo creo que hay un par de textos que se pueden coger de gente que lo explica mejor que yo, de Xavier Antich y de Manuel Delgado en el libro de turismo de la Fundación Tapiz, que de forma muy típica se está valorando, ¿no? Yo no quiero entrar a valorar el modelo cultural, quiero entrar en una realidad objetiva que hay ahora y esa desproporción, ¿no? Yo creo que hay muchísimos casos, o sea, nadie reconoce ahora mismo, nosotros no tenemos un IAE. Tú vas a hacer la declaración de la renta y por pocos ingresos que tengas, tu gestor se puede volver loco. Tú no la podrías hacer nunca. Si tú la entregas, cuando haces una conferencia, diferente cuando haces un texto y cuando haces una pieza, por ponerme yo de ejemplo de unas entrevistas a un especulador en torrería, que eso no se va a vender como pieza, ¿dónde se aplica el IVA? ¿Cuál es el IAE? Ni siquiera existe un modelo de IVA de partido, o sea, no existe. Este tipo de cosas sí se puede regular, pero se puede regular muchísimo más. La forma de la educación, cómo se puede regular, es increíble que personajes ya de una solvencia o un reconocimiento internacional como Montada pueda estar dando clases en Boston, en Massachusetts, años, y no pueda compartir esa evidencia en Barcelona. Él estaba ya en arquitectura, porque si viniera seguramente aquí a la arquitectura, no existiría ningún modelo para que él estuviera un año dando clases aquí en arquitectura, o sea, aparte que seguramente habría gente. Entonces, creo que en esto comparto la visión también que esto es absolutamente poliédrico, o sea, no se puede crear un solo modelo y seguramente hay que inventar uno para un caso muy específico, como será ahora mismo en Cataluña, que no funciona en otros sitios. Muchas veces seguramente Florencia sabe mucho más que el modelo en Alemania o en Holanda. No creo que podamos, porque tampoco tenemos ni su propia experiencia como país o como cultura, no creo que se pueda extrapolar un modelo y traerlo aquí. Yo creo que en ese sentido sí que hay que inventar modelos, si es como ahora dando el canon de los ODS o cobrando una tasa cultural en margen, no sé, pero yo creo que sí que hay un desequilibrio absoluto que eso lo puede ver cualquiera, lo que se está haciendo, lo que se está quitando. Creo que esto tiene que ver mucho con los modelos culturales. Es una crítica que se hizo muy fácil en el tema del Guggenheim. Cuando los artistas estaban criticando el modelo del Guggenheim, era todo el dinero saliendo de muchísimos años del Departamento de Cultura del País Vasco o de la ciudad de Bilbao. Eso anuló absolutamente todo el sistema cultural que había hasta ese momento en el País Vasco, porque se quedó sin dinero. Sin embargo, quienes han recuperado, quienes han cogido la plusvalía del modelo Guggenheim son los hoteles de alrededor, todas las cadenas de hoteles, o sea, el modelo turístico, por lo cual a lo mejor ese dinero debería salir de la Cámara de Comercio, que hubiera sido lo objetivamente evaluable en ese momento. Y no sé, otra la tenemos. No. ¿Eh? No hay nada que contestar. No, era un... ¿Había otra pregunta por ahí? Sí, no sé si una pregunta o comentario. Y lo que dirigir así, en primer momento, a la organización. Que te hablo a ti, Iñaki, que llevas la camiseta más brillante, la lleva igual de más pintada que aquí. Y es una cosa que a lo mejor no lo he pillado desde el principio o haciendo caso. Y es, ¿qué objetivos tienen estos encuentros? Es decir, ¿qué se pretende con ellos? Y lo pregunto desde el punto de vista de una persona que estoy convirtiéndome en un consumidor de este tipo de encuentros. Es decir, de que este año ya he estado en paro, creo, cosas parecidas. Nosotros mismos hemos organizado uno que se llama Producta, Amanda, que está aquí, está organizando la charla de capital, el libro Europa en Múnich, pues todos lleva dos. Como que se han generado este tipo de encuentros que no sé ya qué función tiene más que como, bueno, vamos a comernos nuestra propia precariedad y vamos a hacer algo con ello. Bueno, no sé cuál es el objetivo, ya que no sé si esto es una conversación de bar, pero bueno. No, como organización, pues yo le voy a hablar. Tengo más cosas y así. Vale, si quieres hablo yo, la responsable de la sección, o voy a llevar directamente a mí dirigido, pues hablo. Vale, perdón. Y después también me gustaría, a ver, si es posible ver qué tipo de, cómo se busca la actividad de este tipo de encuentros o qué tipo de, cómo tendremos que medirlo, ¿no? Si decimos que hace 20 años que estamos igual, estamos repitiendo cosas como estas, a lo mejor ya no es lo que tenemos que estar siguiendo.
y el modelo tendría que ser completamente diferente. A lo mejor. Después otra pregunta que me gustaría que me explicaras es ¿qué papel tiene una representación de un sindicato? Pues porque creo que ahora mismo hay mucha gente que estamos aquí que no queremos sindicatos, pensamos que es una forma de poder bastante arcaica y que no nos ha ayudado en muchos aspectos laborales que hemos tenido. Es decir, no hemos encontrado respuestas ni soluciones en muchos encontrarnos hemos tenido. Me gustaría que se me explicara un poco por qué qué tipo de aportación se espera. Sí, bueno, Me va bastante. tenía un par de cosas, pero... No, ampliados y estamos todas de... Y después a Xavi hay una cosa que me ha hecho mucha gracia, es que estoy hablando del MONA como ejemplo, y entre ese ejemplo como bastante degradante, ¿no? De eso es lo que va a hacer el artista, y pues está Francis por otro lado diciendo que bueno, el artista es de Bellas Artes. Creo que todos nos encontramos entre esos dos extremos, es decir, el MoMA no creo que no podemos ahora mismo para capitalizar sobre una posición de un cuadros, no creo que tenga, porque tiene toda una serie de infraestructuras, tiene una serie de librerías, tiene una serie de capacidad. Pero el problema está en todas estas situaciones intermedias, es decir, el modelo de la página web, el que está haciendo un objeto que va a desarrollar como objeto, el que está... Y creo que ahí es donde realmente está el problema, es decir, no en los ejemplos tangibles de, bueno, sino en todas las pequeñas circunstancias que creo que no se están escribiendo, sino que se están dando. Por otro lado, hablas de una meritocracia, es decir, el gestor cultural tiene que tener una capacidad de gestor cultural. El problema real es decir, la formación de este gestor cultural, que va mucho más allá de las universidades, es el que nos está pagando. Todas esas colaboraciones que estás haciendo, todos esos textos que haces, que todo ese trabajo de gestión es el que nos se paga. Entonces, ¿qué es una meritocracia? Obviamente, es decir, no vamos a esperar a cualquier persona para gestionar, pero el problema es cómo esa persona empieza a ver que su trabajo que va haciendo durante el tiempo, la visibilidad, ¿cuál es la conquista de la visibilidad? No en el MoMA, obviamente, la persona que cubre una exposición en el MoMA ya va a ser recompensado generosamente. No es el problema, que es lo que nos atañe, entonces, a lo mejor es una cuestión de pregunta. Y después, sobre el derecho de autor, quería comentar una cosita. Se ofrece como solución grande lo de los derechos de autor, pero al mismo tiempo es muy vicioso los derechos de autor. Por ejemplo, se ha comentado OT antes. Simplemente hay que coger un par de CDs de OT y ver quién se está llevando los derechos, de quién está firmando las canciones. No son los intérpretes, obviamente. No son los compositores, porque los compositores están en nómina, pero las discográficas y ya cobran y no les dan derechos de autor. Habría que mirar, por ejemplo, quién compone y como todos los productores están como compositor. Es más, hay un ejemplo muy gráfico que en todos los discos de Anne Westlife sale como músico el productor que ha tocado el tronco. Entonces está ganando derechos mientras que Westlife como grupo no está. Hay un lobby mucho más potente del que podemos hacer. Es decir, creo que ir a por derechos de, si salimos a la revista Lápiz Curator, nos da una idea económica que evidentemente tenemos que ir a por ella, pero el lobby real es como que nos enfrentamos a cuando se está pasando algo con lo que estás haciendo y lo que da el agente mediador, es decir, en este caso la discográfica. El software pasa lo mismo, es decir, una persona que trabaja en el MIT que he citado, si hace un programa de software fuera de horas de trabajo, tiene que dar el derecho de distribución al MIT. ¿Cómo se entiende entonces eso? Es decir, ¿quién es el que se queda con los derechos? Y cómo gestionamos los derechos que ya no van al poder, obviamente, sino que van a una serie de instituciones que están en medio. Creo que ahí es el problema. Si quiere... Ya, es muy silencioso. Entonces vamos a ordenar un poco por parte de entonces, que es el primero. Respecto a la acción de participación, yo creo que ha sido la primera experiencia. Es decir, la representación de las obreras es la persona que tiene que estar aquí, y a lo mejor tú que no tienes confianza en el modelo sindical, estás equivocado. Segundo, la función de este tipo de jornadas, pues en función de debates como este. Si queremos convertirlo en debate trivial, pues en 90 años tenemos 2 jornadas y todavía no nos acaba de entrar. Pero sin embargo, por otro lado, tiene una posibilidad, y es un encuentro donde a partir de ahí, en lo transversal, es decir, la institución, el sindicato, los afectados, negocian cómo se puede salir de esta especie de agujero negro en el cual nosotros somos una parte, no solamente los licenciados en Bellas Artes, no solamente los artistas que trabajan o no trabajan, sino que los que hacen un trabajo cultural, meritocrático en tu caso, intentan buscarse una salida. Si no hay este debate, este diálogo, nunca podemos encontrar esta salida. ¿Qué es ese modelo? Yo me lo planteo incluso a veces. ¿Que hay que reformar el modelo? Seguro.
Estoy seguro. La muestra de recordar no es la más clara de que la ruptura, la falta, la imposibilidad de la dificultad entre el establishment cultural o cultural y una cierta creación cultural joven que es distinta alternativa tiene enormes problemas. Y si lo llevamos a la ciudad, podríamos hablar de aquello que en el 87, el 17 de octubre, en el cual se dijo la Ciudad Única y aquello que ha acabado el día que murió todo el mundo. Esta ciudad, desde mi punto de vista, y aquí soy más radical que tú, o abre un debate ahora y se redefine lo que quiere ser, pues está condenada a 20 años de mucha miseria creativa y de mucha mierda desde el punto de vista cultural. Y es una realidad. Es decir, soy más bestia que tú todavía. Yo no soy bestia. Es decir, hay una cuestión en estos momentos muy compleja. Mira, no hay ninguna razón para que un proyecto, cualquiera, una cuenta, cualquier pueda hacer tú, cualquiera, venga, al estudio donde yo estoy, me pida dinero y eso, de ninguna razón, pero no vendréis. Porque no tenemos en estos momentos capacidad para conectar. Hay un problema de comunicación. Exactamente lo que los sindicatos podrían haber dicho que las administraciones no son creíbles, realmente es cierto, no lo son. Hay que rehacer absolutamente el modelo de esta ciudad, de este país, porque en términos culturales hemos llegado a un punto en que hemos favorecido, hemos creado, se ha creado igual una situación de establishment cultural frente a una realidad cultural emergente que no tiene diálogo, no lo tiene. Y hay una expresión aquí que es muy importante, aquello que deben hacer, que es una función clara de la administración pública, que es hacer emergente, dar un cierto punto de visualización a aquellas cosas que están pasando. Es tremendamente difícil en un momento en el que la cultura, el desarrollo público de la cultura está en manos de hipotecado con lo que afecta a lo que ustedes están diciendo. Cuando yo decía antes, que alguien no puede discutir, que en estos momentos es imprescindible desarrollar instrumentos económicos para la cultura, es que en el fondo estoy convencido de que es la única solución para que esto sea regenerable y que se pueda volver a dar ese diálogo. Porque si no, no podemos recuperar la función pública que debe tener el Estado en términos culturales, que tiene mucho que ver con lo que estás diciendo, haciendo que aquellos que están en el mercado estén en el mercado, simplemente, punto. En estos momentos es terrible lo que está pasando, pero tiene mucho que ver con unas características de esta ciudad que ha vivido muy intensamente, que insisto, nacieron un día y murieron otro día. Es una tragedia, esta ciudad no está afrontando un debate serio en estos momentos, porque tiene las condiciones objetivas para hacerlo, y además los puntos que decir este debate están claramente encima de la mesa, de todos los puntos de vista. Sí, jo volia fer dues coses. Primer, un comentari del company José Luis Lleida. Pues a la tercera. Bueno, a los que somos un poquito mayores, ahora vamos a la cuarta. Pues, la primera cosa és que nosaltres, Comissions Obreres de Catalunya, vam estar convidats per la UPC i per la FIN i per la UPC en aquestes jornades, i que jo recordo i no hem dit mai que no quan se'ns convida per parlar de la pandèmia, perquè insisteixo que és una que a nosaltres ens preocupa molt. Ens preocupa tant que ja fa uns quants anys d'això vam ser els primers a parlar, quan no parlava de filles de realitat, com Lluís Lloberes parlava, fins i tot vam acunyar el terme de realitat. I per tant, agrair un altre cop l'oportunitat que se'ns brinda, i jo crec que cada vegada que ens crideu doncs estarem a dir la nostra sempre, no? I l'altra cosa és que lamento dir el que vaig dir, però com que tu has estat molt sencer, doncs jo vull tenir que donar notícia de la sinceritat en tu, no? I és que tampoc a molts empresaris els agrada encara avui, 25 anys després o 40 anys després de la creació de Comissions Obreres, 25 anys després de la legalitat, els agraden els sindicats. Per què? Perquè entenen que sense sindicat a la seva empresa, negociant de tu a tu individualment amb cada treballador, doncs els seus interessos com a patronal estan negociats. Per tant, deixar-la de fundamental. I aprofito així per fer un parell de comentaris del que han exposat els companys. A veure, no ens hem tornat bojos, potser sí que ens en tornarem, però encara. Quan jo he donat la dada
ús de contractes temporals d'una activitat molt concreta, que és actors i directors de cinema, ràdio i televisió. L'he ignorat perquè em semblava que era escaient en els termes en què estàvem parlant, no? De treball cultural, però no m'he pronunciat sobre si era bo, dolent, si era adequat o inadequat, no? Entre d'altres coses perquè nosaltres plantegem que l'estabilitat laboral s'ha de donar en funció de les característiques de cada activitat, no? I el grau d'estabilitat també s'hauria de definir en funció de cada activitat. Però de tota manera, i així una mica pocosamente ja és una mica tant, no? Home, m'ha sorprès una mica que Xavier, que utilitzis aquesta dada diverses vegades, fins i tot per parlar de revolució comunista o país comunistes, i renglón seguido facis una proposta que a mi em sembla bé, perfecte, que la faci una persona de l'administració pública respecte del repartiment dels beneficis, només del tema. I la segona cosa que jo tenia apuntat en la meva intervenció, però he vist que me l'he deixada, és que la major precarietat esdevé d'aquella relació que hauria de ser laboral i no ho és. Per què? Perquè no té absolutament cap dret. I per això jo, quan he parlat de taxa de temporalitat, he tingut molta cura en explicar que està immersa en la taxa de temporalitat i que taxa de temporalitat no és ni tota la precarietat i potser no sempre és precarietat. Explico, dependrà de l'activitat, però òbviament la precarietat més absoluta per mi és l'economia submergida, perquè no hi ha cap conveni, cap llei que se'ls pugui aplicar perquè no hi ha relació laboral. I respecte dels becaris, el Francis en la seva exposició va pensar una mica. Bé, nosaltres el que proposem dels becaris és que aquells que siguin estructurals i tots aquells molt relacionats amb la investigació i el desenvolupament, sobretot els molt relacionats amb el teixit, està clar que són estructurals, això òbviament s'ha de convertir en relació laboral. Però hi ha també una altra forma de regular, innovadors, perquè això es va publicar l'any passat, de regular una mica els que no són estructurals, és a dir, els becaris que són de debò, els que tenen raó de ser, no? Perquè si es fa d'aquesta manera, hi ha un Real Decret de l'any 2003 que regula els becaris, que ara no ho deixaré, i fins i tot amb un registre que fins i tot, si la patronal, entre cometes, encara que la patronal sigui l'administració pública, registra els seus becaris, en algunes circumstàncies concretes tenen dret a la seguretat social, cosa que nosaltres ens sembla molt. Volia deixar damunt de la taula aquestes qüestions per acabar, perquè em sembla que és una mica tant. Sí, no, només un parell de coses. Una que des de les associacions d'artistes estem intentant plantejar al Ministeri de Cultura, la nova ministra, entrar a discutir alguns dels aspectes que s'han comentat aquí, com el tracte fiscal de l'artista i l'objectiu de regularitat, etc. Una inscripció a la seguretat social diferent a la d'autònoms, a la que ara veiem abocats, que molt poca gent pot assumir perquè pagar utilitzar autònoms cada mes amb la irregularitat dels ingressos és molt difícil. Hi ha alguns models per ahí que poden servir. Reformar la llei de propietat intel·lectual i millorar alguns aspectes, reformar la llei de mecenatge en alguns aspectes. És a dir, algunes de les coses que he comentat aquí les hem determinat i fins i tot hem estat capaços d'elaborar propostes que s'haurà de veure és fins quin punt el Ministeri de Cultura, la nova ministra, els grups parlamentaris, la nova situació en el Parlament de l'Estat és bastant interessant perquè hi ha una majoria absoluta, doncs en quina mesura això serà possible. I sobre
Sobre, en general, el contingut de la Tarragona o així, jo crec que tots podem convenir que quan es parlava de mercat no estàvem parlant exclusivament del mercat privat, sinó el moviment econòmic entorn a la cultura. Jo crec que no som pas partidaris d'aquella màxima tatxeriana que si no pots vendre un quadre no el pintis, sinó d'aquella altra, no sé, no està malament la que deia la ministra nova, la ministra de Vives, que la cultura en el mercat va ser. És a dir, que estem parlant en tot cas de matèria o, si voleu dir, en el que el desenvolupament de la qual no es pot deixar només els índexs d'audiència, la situació del mercat, sinó d'haver-hi una intervenció de les administracions públiques per aquesta responsabilitat. Per fer possible, per exemple, la investigació i la recerca en aquest àmbit, per fer possible alguns dels exemples que donaves tu, que és la creació de públics, la recerca, el col·leccionisme públic, el patrimoni de titularitat pública, etc. I que això, si els propis implicats no ens autoritzem, doncs difícilment la nostra veu podrà arribar a les administracions o als interlocutors privats, etc. En aquest sentit, jo trobo que ja acabant, nosaltres el dia 19 de novembre farà 25 anys que es vam constituir. El 19 de novembre del 1979 es va fundar la nostra associació, que aleshores es deia Federació Sindical d'Artistes Plàstics de Catalunya. Algunes coses han canviat i sempre contradiria el col·lega quan 25 anys després es deia Associació d'Artistes Visuals de Catalunya. I no ho dic en un sentit en què nosaltres hem fet una anàlisi, hem fet un debat intern de per què substituir la paraula sindical i passar una tradició. Perquè a l'hora d'analitzar quina és la nostra condició, quina és la nostra identitat, amb qui ens relacionem, no ens acabem d'identificar amb el que és la concepció clàssica del treballador clàssica, la concepció marxista del treballador assalariat, contra tercer, que s'apropia de la plusvàlua, etc. En fi, que un cert debat sobre la nostra identitat l'hem fet. Això vol dir que estem enllats de la societat o que no podem arribar a acords amb altres sectors socials així, en absolut. Més interessats. I tot a bona part de la pràctica que actual s'està veient, hi ha molt d'interès des del món dels artistes de treballar més enllà de l'autoreferència, més enllà del formalisme, etc. Això és una decisió més individual i jo com a secretari però sí que trobo que és interessant les aproximacions que s'estan produint entre l'art i moviments socials, etc. I sobre el futuro, pues, ya que estem en este contexto de investigaciones mágicas, luego para todo poder para el soviet. Traduït, el 2004 es tria tot el poder pel Consell de les Arts. És a dir, des del meu punt de vista, sistemàtic, Hi ha un problema, és que caldrà muntar un altre Consell de les Arts per ocupar el Consell de les Arts. Em pareix una tesi divertida. Era una... De totes maneres, deixa'm dir una cosa, perquè ningú es pot parlar del que... perquè ningú es pot enganyar. A veure, per no fer una utilització equívoca de les paraules, en el sentit que tots donem per suposades algunes coses, i especialment a la universitat, no? El 80% o potser no el 80%, però un percentatge elevadíssim del mercat cultural és un mercat públic. És a dir, quan un parla de mercat, i especialment en un sector com el teu, com les arts visuals, la capacitat d'intervenció de l'administració pública és enorme. És a dir, hi ha un espai enorme per tal de socialitzar i fer aquesta funció de que no té res que sembla absurda de si no pintes una cosa sinó una comprant. I escolta, més que en aquest moment tota l'estructura de socialització de l'art visual és públic. La té brutal. Però clar, sempre
públic que intervé no són els funcionaris quàlics, que vol dir no contribuir a l'especulació fàcil sovint del sector. Jo crec que l'exemple va part de la música, però l'efecte inflacionista que ha tingut en aquesta administració pública respecte a algunes operacions és una cosa increïble. És a dir, l'operació Triunfos operament a l'administració pública és còmplice d'això. És inacceptable perquè i ha desertitzat una part de la indústria geogràfica, però molt més important en l'estructura de les empreses independents que estaven fent un tipus de música interessant. Això és un concepte d'autoregulació, és a dir, la jugada de mercat en termes del que has dit justament. És a dir, quin és aquest conjunt d'elements que mou una mica la política del mercat? No entiendo la intervención de Javier. Después de que no va a hacer intervención. Y después otra nos quiere interesar, que me interesa mucho. Sí, yo fuera, yo también soy de la organización, pero soy también una cosa. La jornada está en el marco de un... Estoy explicándome cómo firma ahora mismo. En el marco de un proyecto un poco más amplio que lo que persigue es, aparte de debatir aquí, crear un material que sirva para debatir con más gente en otros formatos que encontremos más afortunados, que la verdad es que este formato es un poco repetido y a veces sí que llevamos 20 años haciendo de algunos más de 20 años. Pero yo sí quería decir una cosa porque yo creo que ha sido oportuno el debate como se ha dado. Xavier ha dicho que lo ha explicado por activa y por pasiva y nadie lo ha desmentido, que hay un mercado de la cultura, que es un mercado emergente, que el consumo de productos culturales es una tendencia creciente. Ha hablado de la producción de contenidos para la industria cultural, ha hablado de que hay un sector económico en marcha que produce mercancía y se está expandiendo. Y luego ha matizado también el papel del público, pero la gran novedad, digamos, es que eso es un nuevo mercado y un nuevo consumo que está apareciendo. Y estamos en el sistema económico capitalista. Y en el sistema económico capitalista la producción de mercancías se hace sobre una manera, que al final está haciendo relaciones entre propietarios de producción y trabajadores de la misma. Y el sistema o el modelo del artista actual, el mismo que el modelo del investigador actual, pues va a ir cambiando y va a ir apareciendo como el día que en el circuito de la mercancía se metieron los productos metálicos, aparecieron los trabajadores de metal y antes no más que había los del textil, porque fueron los primeros que entraron en ese circuito, y el día que la provisión de determinados servicios empezó a dar de una determinada manera y aparecieron el sindicalismo de los servicios, y por eso es oportuno que estén en los sindicatos para que cambie como mínimo para que cambie, pero también para que, o por lo menos esa es la visión así, que por lo que plantea este tipo de discusión, de produce, porque nosotros tenemos la sensación de que esa es la tendencia hacia ese camino. Aunque hay debates como el de los derechos de autor, tú mismo lo has revelado, el derecho de autor, quién es el propietario de la propiedad intelectual en último término. Si al final el trabajador que produce ese producto intelectual que se incorpora a una mercancía acaba siendo un asalariado de una empresa alternante. Ahí, si los sindicatos que hay ahora no se enteran, aparecerá otro que se entera. Pero la respuesta será esa, no será el mismo sindicalismo que hay ahora, el mismo que el sindicalismo de los gremios, que tenían el monopolio de la profesión, y que tenían una fuerza terrible por esa misma vía. Se acabó convirtiendo en el sindicalismo de ramas de la gran masa, que fue de la época de Borbita, y no será una cosa, pero tendrá que ver con una cosa mayor. Y más vale que los que están jugando la partida se enteren pronto y empiecen a reaccionar. Eso es un poco lo que seguimos. Veo que Javier, que Javier ya ha matizado de la publicación, que los ponentes se han comprometido antes del 15 de diciembre a pasar unas ponencias. Lo he dicho. Entonces, claro, nosotros lo metemos en máquinas y sacamos una en el viejo topo. Y se pueden organizar talleres en el resto del Estado español que no tienen la posibilidad de tener acceso al material y la calidad de los ponentes por los que han venido. Y tanto el texto como el de imagen.
que ya está, si quiere Diego. Sí, la otra cosa es que las concretas hace 10 minutos que están en la mesa y son concretas diferentes, así que Diego, que muchas gracias por venir.